parlar de qüestions de caire estrictament polítiques, ara passarem a parlar d'una notícia de caire laboral. Avui en dia, parlar de suspensions, en reducció de plantilla o termes amb clara similitud de crisi econòmica d'indústries no és res novedor, malgrat tot es té que seguir informant empreses amb greus problemes de subsistència i que afecten, com no, els llocs de treball que aglutina. A la nostra comarca, no fa pas massa dies, l'empresa Ares Lux, societat anònima, coneguda com a sponsor del bàsquet de Granollers, també feia suspensió de pagaments. I com dèiem, si aquesta indústria afectava bàsicament a treballadors de Granollers, una empresa tèxtil de Cardedeu realitza fa un mes una reducció de plantilla que afectava uns 27 treballadors, mentre que el divendres passat va presentar un expedient de suspensió de pagaments davant del jutjat de primera instància de Barcelona, el número 7. L'empresa en qüestió és Tèxtil Race, societat anònima, una fàbrica amb molta tradició a la nostra població i més coneguda com la Fàbrica Vella, i de la qual feia ja mesos es venia rumorejant la seva profunda crisi. Una empresa destinada sobretot a la roba de camisa i en els seus millors temps arribar inclús a l'exportació d'aquest gènere. En aquesta empresa hi treballaven abans de la reducció de plantilla 112 persones entre la fàbrica de Cardedeu i les oficines a Barcelona. La xifra òptima per l'empresa és reduir el nombre de treballadors a uns 60. En la seva declaració davant del jutjat, l'empresa ha fet constar 223 milions de pessetes de deutes davant d'un actiu de 850 milions.